comarques, en tots els pobles, que d'alguna manera està mantingut amb les quotes, perquè de subvencions, així n'hi ha, tenim com una mena d'underground, és a dir, moltes n'hi ha una segona realitat del País Valencià, aquesta realitat amagada que moltes vegades, no és en els mitjans de comunicació. També tenim, és a dir, moltes vegades abans parlava de que no n'hi ha mitjans de comunicació oficials o escrit, moltes vegades en paper, impresos, però sí que n'hi ha propostes. Entres en internet i el català continua sent una de les llengües que en proporció a el que són els parlants, sí, està, té més presència en la xarxa. Sí, això vol dir que la gent continua lluitant, que se continua d'alguna manera estimant la nostra llengua, però no només això, sí, també ho estem veient, sí, en les plataformes pel dret a l'habitatge, en les PAS, sí, aturant els desnonaments o fent ocupacions d'habitatges per a demanar que si un dret tan bàsic com és l'habitatge, de tenir una casa, se puga complir. O les plataformes d'aturats i d'aturades que estan eixint arreu del país i que demostren que sí que hi ha una autoorganització, cooperatives. O sigui, davant de tot aquest panorama, no sé, sembla, he volgut pintar-vos com per una banda com que està tot molt negre, però també considerem que evidentment n'hi ha brots i n'hi ha signes de que aquest poble no està mort i de que continuem vius i continuem en el carrer. Davant d'això, davant d'aquest panorama, l'esquerra independentista com a moviment polític, nosaltres el que reivindiquem és un alliberament, que abrace l'alliberament nacional, l'alliberament social i l'alliberament de gènere de tots els països catalans. N'hi ha altres opcions nacionals, n'hi ha altres marcs d'alliberament, o sigui, n'hi ha la gent que se considera, que el marc nacional o el marc d'alliberament ha de ser l'espanyol, que siga en una altra, en una república. Hi ha la gent que considera que no, que el marc nacional ha de ser únicament el del País Valencià. Nosaltres considerem que totes dues no són vàlides i bàsicament per dos motius. Respecte a l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol s'ha demostrat històricament que és un projecte d'estat-nació fracassat. En les seues diferents etapes i formes de govern, polítiques, ja sigui monarquia, dictadura i fins i tot també la república, vale? No ha tingut cap voluntat de respectar les nacions i els pobles que n'hi ha. Per tant, diguem-ne que aquest projecte considerem que no és vàlid. La seva intenció històricament ha sigut uniformitzar i homogeneitzar la nostra cultura i reduir-la a un simple folklore. Vale? Mentre l'utilitzem en casa, per a coses nostres, pues, bueno, fins ahí bé. Però quan volem que la nostra cultura siga realment una cultura de prestigi, que tinga els mateixos drets que té qualsevol altra cultura al món, aleshores ja, diguem-ne, no ens ho permeten. Considerem que el País Valencià, dintre del marc estatal, dintre del marc espanyol, està condemnat a desaparèixer i a convertir-se en un mer apèndix de lo que seria, pues, un espanyol uniforme, amb qüestions folklòriques, la paella, les falles i poca cosa més. Això és el que deixarien. L'altre marc, el marc únicament del País Valencià, considerem que també, diguem-ne, no és vàlid, bàsicament perquè ens portaria també a desaparèixer com a poble. Considerem que ara mateix el País Valencià per se no compta amb les suficients forces com per a plantar cara a aquest procés que us estava comentant i que evidentment, a més, seria una estupidesa renunciar a formar part d'un altre projecte en el qual hi ha un poble, o sigui, hi ha un poble que parla la mateixa llengua. Sí. I com hauria de ser o com és el nostre país? Pues, bueno, el país que nosaltres el país en què nosaltres vivim, els Països Catalans, és un espai que s'ha format al llarg dels segles, que han passat i encara passen diferents cultures i pobles, ho assumim, o sigui, som una mica fruit